Anem a resoldre el segon apartat del cas tot paper. Recordem que en l'apartat anterior vàrem realitzar l'estadística de costos i, per tant, vàrem calcular el cost de cada centre de cost, producció, comercial i administració, així com els totals. L'objectiu d'aquest segon apartat és el càlcul de la producció venuda, és a dir, el cost de les vendes, sabent que seguim un criteri FIFO. Per aquest motiu representem una taula on tenim els conceptes, és a dir, existències inicials, producció, existències final i cost de les vendes, els quilograms que tenim a cada magatzem, els costos unitaris i les dades que tenim a l'enunciat, així com els imports totals. Podem veure, per exemple, que d'enunciat tenim el total de quilograms que s'han venut en aquest període. A partir d'aquí podem començar. Per exemple, les dades disponibles podrien calcular l'import total de les existències inicials de producte acabat, és a dir, els quilograms pel seu cost unitari. Llavors, en segon lloc, en quant a producció, podien saber els quilograms totals en el període produïts, realitzant el següent balanç, és a dir, existències finals, més quilograms venuts, menys existències inicials. És a dir, durant el període s'han produït un total de 615.000 quilograms. Tenim així doncs el total venut i cada un dels magatzems. En segon lloc, podrien calcular directament l'import total d'aquesta producció, que el tenim de l'estadística de costos de l'apartat 1. I per tant, amb aquestes dues dades, el seu cost unitari, que en aquest cas és de 3 euros quilogram. Tenint en compte que seguim un criteri de valoració FIFO, podem calcular el cost de les vendes, sabent que primer s'han venut les unitats més antigues, els quilograms més antics, és a dir, les existències inicials, pel seu cost unitari, més després les que han produït. Per tant, realitzaria la següent operació, afegiríem la quantitat total venuda menys les 8.000 que ja han comptabilitzat, multiplicat per el cost de producció, en aquest cas 3 euros quilogram, obtenint el següent total de cost de les vendes. Per últim, podríem valorar les existències finals. Sabem que totes les inicials s'han venudes, per tant, el seu preu unitari serà igual al de producció, que multiplicat pels quilograms que tenim al magatzem tindrem el seu total. D'aquesta forma tindríem calculat i finalitzat el segon apartat i la dada important de cost de les vendes, que utilitzarem a la part final.